L'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, no para d'obrir polèmiques i enfrontaments amb pràcticament tots els sectors productius de la ciutat. Ara hem conegut que a principis d'any presentarà l'índex de preus de lloguer de la capital catalana. Diu Ada Colau que es tracta d'un mapa sobre el qual es marcaran preus de lloguer raonables per zones. Què en pensen els administradors de finques de tot això? Doncs ara ho sabrem perquè tenim comunicació directa amb el senyor Lorenzo Viñas, que és el gerent del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i Lleida. Senyor Lorenzo Viñas, bona tarda, bones tardes. Molt bona tarda. Bé, la nostra posició l'hem dit en algunes ocasions. La nostra posició és si bé compartim que els preus de lloguer estan tenint un increment significatiu, lluny del que ells anomenen l'Ajuntament, em refereixo, anomena bombolla immobiliària avui per avui, sí que és cert que el desequilibri que hi ha entre l'oferta i la demanda al mercat de lloguer ha tingut en aquests últims 15 mesos un increment significatiu. Coincidim en l'apreciació o en el fons del tema, no en quant a les formes. Pensem que ha d'haver-hi, que hi ha altres fórmules adequades a que l'oferta s'incrementi. De fet, ja s'està produint un increment d'oferta donada la rentabilitat que estan donant els habitatges de lloguer, i pensem que aquest increment de l'oferta, junt amb que es podria potenciar des dels poders públics, com amb subvencions, el que seria més que subvenció seria el que teníem ja abans de l'any 2007, que era una ajuda a la gent jove perquè accedís a l'habitatge de lloguer, i unes bonificacions fiscals als arrendadors que entrin productes en el mercat de lloguer, generaríem un increment d'aquesta oferta que facilitaria que els preus es controlessin d'una manera estable. No pensem que la intervenció dels poders públics per posar topalls al lloguer sigui la solució en absolut. És més, pensem que aquestes manifestacions, aquests avisos, ja portem mesos que l'Ajuntament va treballant aquesta comunicació als mitjans de comunicació i a la societat, el que ens està generant és que els arrendadors s'espantin i encara sí treguin el seu pis del mercat de lloguer i el posin al mercat de venda. O sigui que encara estem generant més desequilibri. Escolti, la senyora Colau i l'Ajuntament no amenacen amb sancions per ara, diuen que serà un índex recomanat, però bé, l'espasa de Damocles de les sancions la tenen a sobre, Clar. I a més, sí, totalment, estem coincidint que aquesta espasa és un aviso a navegantes, no?, que dic jo, aquests avisos. Ben cert, a més, que el mercat de lloguer a Barcelona i a Catalunya, jo no puc opinar d'altres indrets d'Espanya, vull dir, del país, però el que és el nostre país, el que és a Catalunya, una gran majoria d'arrendadors, de propietaris de béns immobles que estan en lloguer, són petits propietaris, petits arrendadors que tenen 1, 2, 3 pisos. A partir d'aquí ja baixa la quantitat en molt. Aquestes persones, moltes d'aquestes persones, no són grans tenedors de producte immobiliari en lloguer, no són family office, n'hi ha molt poques a Catalunya de family office. Les entitats bancàries tenen un cub determinat. La majoria està atomitzat i aquestes persones, en molts casos, necessiten els lloguers per viure i passar tot el mes. Això hi ha casos, però claríssims, i en gran multitud. Què farem amb aquests? Els diem, no, vostè no pot estar en alguna situació del mercat, no pot cobrar més d'això, miri aquestes 100 euros més que podria tenir, busqui'ls d'una altra manera. És que penso que s'està parlant amb molta lleugeresa per part de l'Ajuntament de posar un topall i comparant-nos amb altres ciutats, en alguns aspectes, quan som ciutats que no tenen un paral·lelisme. És que poder ser l'intervencionisme, aquesta intromissió que li agrada a la senyora Colau amb tots els sectors de la ciutat, poder, no? Poder, és aquesta la problemàtica. Potser és aquesta ganes d'intervindre, aquest interès d'intervindre quan el mercat... En lloc de negociar, pactar, consensuar, doncs intervenir, no? Ni més ni menys. Nosaltres hem manifestat a l'Ajuntament ja la nostra posició, també hem dit que hem de trobar fórmules, tot i que tenim clar que sí que seria bo vigilar el mercat i ajudar-lo a que s'autoreguli, vull dir, és la lliure competència, ajudar-lo a que s'autoreguli sense intervindre i sense posar, això és un intervencionisme que s'escapa a lo que és la naturalesa pròpia del nostre estat de dret. Ara mateix, senyor Viñas, a la ciutat de Barcelona hi ha molts o pocs pisos per llogar. Falten pisos? Falten pisos. Aquí està. Aquest desequilibri del mercat, precisament, aquesta demanda molt elevada i la baixa oferta que hi ha, és el que causa un increment dels preus. Per això hem de posar més producte en lloguer,
ha d'haver-hi al mercat, ha de tenir una major borsa de producte, i això s'aconsegueix fent que la gent que té un pis el posi en lloguer i no se'l posi en venda. Incentius als propietaris, doncs? Exacte. Igual que teníem, que no estem descobrint ara res especial, és el que ja teníem i que va donar un excel·lent resultat en la situació precrisi. Doncs, precisament, el que seria necessari és que els arrendadors tinguessin la tranquil·litat, la confiança que posar un pis en lloguer doncs complir les expectatives de rentabilitat i de seguretat. El petit arrendador és especialment sensible a aquest tipus de necessitats. Sí. I per altra banda, les famílies, les persones que precisen d'una independència, com els joves, aquelles ajuts que hi havia als menors de 35 anys. Vull dir, aquestes mesures que es van treure en el seu dia, doncs, podrien ajudar. A posar en pràctica. Acabo, senyor Vinyes, una altra petició de l'alcaldessa Colau a la Generalitat, que incorpori el concepte de lloguers abusius en aquesta nova llei d'emergència de l'habitatge. Com ho veu, això? Una altra qüestió que no té res a veure per cobrir aquestes necessitats que estem parlant, precisament. No. És una qüestió que s'escapa al lloguer abusiu. Quan fixeu que els contractes que estan vencent aquests últims 12 mesos venen que s'havien fet la contractació fa entre 5 i 6 anys enrere, quan estàvem en situació de precrisi, quan el mercat de lloguer estava amb uns preus, les puntes de baix, molt baixos. Aquests contractes que arriben a la final que tenen un increment com a tal, el preu actual, molt elevat. Sí, però és que realment han passat 5 anys des d'un punt molt baix de preus a un punt que ara comença a ser molt alt, veritablement. Llavors, clar que l'increment és molt significatiu quan vens un contracte i es renova aquest contracte, però és que partíem d'unes xifres que el mercat de lloguer eren molt baixos, llavors. Molt bé, seguirem molt atents a aquesta polèmica que s'ha obert de nou amb el tema dels lloguers dels pisos a Barcelona. Ho hem parlat amb el senyor Lorenzo Vinyes, que és el gerent del Col·legi d'Administradors de Finques Barcelona-Lleida. Senyor Vinyes, gràcies i molt bona tarda. Moltes gràcies, senyor Losada.